El Centre de Normalització Lingüística de l'àrea de Reus Miquel Ventura ha organitzat amb el suport de la Regidoria d'Ensenyament de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant 3 cursos de català presencials a l'Hospitalet de l'Infant, dels nivells Bàsic 1, Bàsic 3 i Elemental 2. Els cursos que corresponen al primer trimestre del curs acadèmic 2024-2025 començaran el proper 26 de setembre i finalitzaran el 5 de desembre. La resta de nivells es brindaran en la modalitat en línia. Les inscripcions per als cursos generals s'estructuraran en 2 torns, preferent per antics alumnes inscrits a un curs del Consorci per la Normalització Lingüística durant els últims 12 mesos, els dies 12 i 13 de setembre, i en general per a tothom que tingui interès a aprendre català els dies 16 i 17 de setembre. Les sol·licituds es podran fer també en modalitat en línia aquests dies de 9 del matí a 8 de la tarda, mitjançant la plataforma d'inscripció als cursos de català. Les inscripcions presencials es duran a terme a la sala Ferrer Malet de la Casa de Cultura Blanca d'Anjou de l'Hospitalet de l'Infant els dies 16 i 17 de setembre, de 2:45 del matí a 2 del migdia i en horari de tarda de 3:45 a 7. Per més informació al 677 18 67 49 o bé al correu electrònic que apareix en pantalla.